Crec que Déu sóc jo i Déu som tots. Per tant, sí, crec en Déu. Som una part de Déu i l'univers. Per tant, som déus. Et diré que... No. No sé. No del tot. No. Sí, tot i que no és del punt de vista de la religió, però sí que crec que hi ha algú, digue-li Déu, digue-li àngels... Digue-li Déu, digue-li programa informàtic o una simulació... o que sigui, sí, crec que amb algú superior, òbviament, civilitzacions superiors, humans simulant humans, no sé. Però sí, hi ha una força superior sempre, òbviament, si no serien molt pringats, no? I poder són les energies, al final hem de donar raó a les energies i crec que hi ha alguna més enllà de la mort, però... O sigui, no un ser, però en plan ja com a energia. Hi ha d'haver-hi alguna cosa i tenim vida eterna. Jo crec que les persones que s'han mort de la meva família, per exemple, o coses així, doncs sí que estan amb mi. Però són persones que m'han conegut, que han estat al meu voltant i llavors hi ha com una mena de connexió. En canvi, amb Déu jo no sento cap mena de connexió. Abans sí, doncs perquè la meva família és cristiana i ja et fet el que et fan creure de petit, però ara com més gran et fas, doncs que no, clar que no. Segurament va molt relacionat amb l'educació que he rebut sempre, tant de la família com de l'escola. I ja mai hem set creients, per tant, tampoc ho sé. Abans d'un examen final n'has dit, sisplau, si hi ha algú, ajuda'm. Per això m'ha anat tan malament. No, perquè jo sí que ho he fet i tampoc. I que a vegades persones que no són creients pues, diuen resen a Déu o qualsevol cosa, saps? Potser és perquè jo no he necessitat en cap moment, no he estat tan poca esperança que he necessitat tenir fent res, però ara mateix, així de per si, en el meu dia a dia no tinc fent res, és a dir... No m'agrada com concretar la paraula que seria Déu. Perquè no crec en el Déu que suposo que el catolicisme i l'Església t'ha inculcat, però sí que és veritat que en certs moments penses que potser hi pot haver alguna més, no? Com algú que et protegeix o et dona suport. Déu no m'ha donat mai res a la vida, ni crec que jo li hagi de donar res a ell. Si he de creure en algú que no he vist mai ni he tingut evidència d'ell, malament vaig. Però sí que crec que hi ha algú. No sé el què, però algú deu haver. Pot ser, però no de forma humana. No crec en Déu, però sí que la meva mare hi creu, després el respecto. O sigui, jo no em considero religiosa, però sí que el que fa la meva mare ho respecto moltíssim. Una simple cosa és, per exemple, que la meva mare encén un ciri tot arreu on va, doncs jo encenc un ciri tot arreu on va. Jo crec que no hi ha res. Però sí que, o sigui, Déu m'acompanya, O sigui, no hi crec, però tampoc vull no creure-hi. No estrictament, però m'agradaria. Ha de ser guai. La idea ha de ser tendre, tenir... Serà horrible que digui, però tenir com un set fixat de coses i de... un espai espiritual tranquil i de com una espècie de confirmació de que tot anirà bé. Que a més que la gent que no creu en Déu creu en altres coses. I a Europa el que es fa és com idolatrar movides com la ciència i el progrés i tal, per tant, al final, si fa, no fa. Crec que no hi ha res que vista és així, tot té una explicació. No crec en un Déu, però... Una mica amb el karma, sí. Però, com diu un llibre, no culpis el karma del que te passa per gilipolles. Crec que hi ha alguna cosa que sí que hauríem de creure perquè és necessari. Hi ha un món de les ànimes i per això quan t'enamores d'una persona no t'enamores del físic, t'enamores de l'ànima. Dic l'expressió de oh, mare de Déu, oh, gràcies a Déu, però no crec en Déu. No estic ni batejat, ni fer la comunió, ni res de res. Crec en l'Homo sapiens, que era un goril·la i ens hem anat transformant. I anem millorant encara. Hi ha masses coses en plan... La llei de Fibonacci és massa maco, perquè ja sigui perquè sí. La llei o què és? L'associació. Associació. Talles, sí. Associació Fibonacci. Associació no és,
Associació. No, successió. Ah, successió, tornem-hi. Successió de Fibonacci.